Un dels principals problemes als que s'enfronten les localitats menudes i mitjanes és el despoblament, un fenomen que posa en risc inclús l'existència de determinades poblacions. Una xifra baixa d'habitants sol ser sinònim de pèrdua de serveis i, per tant, d'una davallada en la qualitat de vida a la localitat que es veu afectada. Durant els darrers anys, el despoblament s'ha fet més palès a les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, especialment a municipis amb pocs habitants, dins d'un context agreujat per la darrera crisi econòmica. No obstant, a les comarques interiors d'Alacant es gaudeix d'una elevada qualitat de vida degut, principalment, a l'entorn natural, les relativament bones comunicacions i una prestació prou completa dels serveis. Tot i això, inclús ciutats com Alcoi han vist davallada la seva població. En canvi, a Cocentaina ocorre el contrari. La capital del comtat porta 2 anys consecutius veient com augmenta la seva població, que supera ja els 11.700 habitants, gràcies a l'augment de la natalitat registrada en els 2 darrers exercicis, amb 84 i 118 nadons nascuts respectivament. S'ha crescut en població i un altre aspecte molt important és que hem crescut en natalitat i això, la veritat, és el que més ens alegra. Aquest repunt a l'Ajuntament l'indica que n'hi ha coses que s'estan fent molt bé i que en aquest poble es viu molt a gust, perquè si s'incrementa la població és perquè en un municipi es tenen tots els recursos que fan que una persona decidisca viure així. Tenim bones oportunitats laborals, tenim uns serveis municipals que són excel·lents, que són gratuïts per a totes les persones i evidentment això fa que decidim que quedar-se a viure així a Cocentaina. Estem veient que els municipis de menor població estan perdent població i que nosaltres estem augmentant-la. Algo tindrà Cocentaina per a atraure a més gent i que la gent adulta que està en una etapa de formar família decidisca que el seu futur està així a Cocentaina. Les oportunitats laborals, això és el més important i és un dels atractius més grans per a que la població decidisca estar així. Hem vist que les empreses que estan instal·lades així a Cocentaina estan cada vegada exportant més a l'exterior i també que estan demanant més metres perquè necessiten créixer més. La xifra de natalitat, a més de fer pujar la població a la vila comtal, també ha provocat que el Col·legi Real Blanc recupere la unitat d'educació infantil que havia perdut durant els 2 darrers exercicis. De fet, l'Ajuntament té prevista la convocatòria d'una reunió amb els pares dels xiquets nascuts al 2016 per a traslladar-los les novetats en quant a matriculació per al proper curs. Suposa també que anirà més personal al Real Blanc, perquè aquesta retallada d'aquesta aula que va fer Conselleria, que durant 2 anys van ordenar, el que va fer és que reduirà el número de mestres allí que anaven. Ara recuperem això, recuperem més recursos humans per a l'escola i recuperem ja aquesta normalitat que hi havia i aquesta tranquil·litat de que l'escola no va anar reduint-se en classes, sinó que va mantindre's i que allò va ser pues, uns moments en els que la natalitat no era massa bona per a tots en general, però que a Cocentaina li havia repercutit en la pèrdua d'una aula. Espero que aquestes dades es mantinguin. Cocentaina vivim molt bé, sent 11.700 habitants, que ens agradaria créixer per descomptat, però créixer mantenint la qualitat, perquè ser més persones en el municipi sense tindre la mateixa seguretat o els mateixos serveis, reduir en qualitat no és algo que ens interessa en absolut, preferim mantindre la qualitat a la quantitat i que la gent que viu en el nostre poble pues, visca de forma còmoda, digna i que tinguin tots els recursos al seu abast. Amb unes dades positives respecte a la natalitat i el creixement poblacional, Cocentaina es situa com a una de les poblacions amb major qualitat de vida de l'interior alacantí.